Show the beat. Don't worry, dude. Ruta per Sant Hilari, Serrallonga, l'Agullona, Pantano Susqueda, i encara queda, com es diu, Sant Martí Sacalm, i a la tarda ja en parlarem. I anem a fer un bon dinar, eh? Avui ruta picoteo, una mica de cada. I en crispetes incluïdes. Quasi ja hi ha hagut banyada a la piscina, ja ho veureu. Ja ho veuràs, ja ho veuràs. Ja. Sí, quedarà bé la presentació del vídeo. I encara no s'ha acabat. Bueno, després de la ruta, toca una mica de dinar del bo. A dinar. A dinar, a Can Quer. Bueno, avui una mica de neu!